Viatgem a la Paiporta de l'any 1927. El rajolar del Bauset és el motor econòmic del poble. Són els anys de la revolució industrial. A l'horta comencen a créixer fàbriques i al seu costat, inseparables, els fumerals. La màquina de vapor s'instal·lava, se ficava el fumeral i la màquina de vapor era la força motriç de fer funcionar les bombes. Abelardo és mestre d'obres, net, fill i pare de constructors. La seva família, coneguda com els Ambrosios, va alçar fumerals per tot Espanya, una faena que requeria tècnica i valor. I ahir en l'àmbit exterior, entonces, era impensable. I vas treballant per allà damunt i tens que anar a estar en els 5 sentits tot el dia en el que estàs fent, perquè el mínim fallo te va la vida. Els fumerals ja formen part del patrimoni industrial dels nostres pobles i en l'antic rajolar del Bauset, avui convertit en museu, Paiporta ret homenatge als Ambrosios, una família d'artesans. A mi m'ho ensenyà mon pare, a mon pare li ho ensenyà mon abuelo i així i n'hi havia poqueta gent. Moltes d'aquelles primeres indústries han desaparegut, però els fumerals, protegits com a part del patrimoni, continuen en peus. Són la memòria en pedra d'un temps passat.